Hola! Fa uns dies us vaig explicar que estàvem preparant una nova fórmula, una nova forma de poder gaudir dels poemes del meu llibre, Estacions Elementals. I aquest. Doncs us avanço coses. De què es tracta? Doncs d'escoltar els poemes. Com? En un CD d'àudio. I a més serà un format especial, amb una il·lustració feta expressament per aquesta nova proposta, i està quedant superbonic. Aleshores, tant si tens el llibre i tindria de gust tenir els poemes recitats per mi, com si no tens el llibre, però t'agrada escoltar poesia, doncs estigues atent, que t'explicaré de seguida com pots fer per reservar el teu exemplar. Moltes gràcies.